Un habitatge aquí a les Balears és un 60% més car que a la península. Llogar un habitatge aquí a Balears és un 40% més car que a la península. Duen vostès 4 anys governant i demanen ara, o van demanar 6 mesos més per fer un pla de xoc. Vostè té un problema de 16.000 vivendes que falten en aquesta comunitat autònoma, li han dit els sectors professionals, i ens vol fer creure que fent-ne 500 de VPOs ja estarà arreglat. I no serà així. Per tant, vostès han de començar a actuar. Vostès han fet una llei que prohibeix i persegueix, i ara, en el pressupost, posa 5 milions d'euros per donar a aquells que volen perseguir, que són els grans tenidors. Així, senyora Armengol, no se resolen els problemes. Miri, jo li diré com les ha de resoldre, i mos copiïn, i ho feien bé. Hi ha 3 eixos damunt que s'han de resoldre aquest problema. Un, s'han d'aconseguir vivendes, s'han de posar vivendes en el mercat, i han de fer que siguin vivendes assequibles, i això ho pot fer vostè en la col·laboració privada que està perfectament capacitada. Ha d'agilitzar les llicències, ha de facilitar sol urbà, i amb això tindrem vivendes assequibles de 150 a 200.000 euros. Vostè ha de baixar la fiscalitat i no l'ha de pujar, com ha fet ara en els actes jurídics comentats. Els ha de baixar per lo que és vivenda habitual. I també ha de baixar l'impost de transmissions patrimonials. I després, fonamental, senyora Armengol, vostè ha de facilitar la financiació. Joves, quan tenen habitatges en els quals poden accedir, se'n van al banc i només les deixen un 80%. Vostè els ha d'avalar la resta que necessiten per poder accedir a aquest habitatge. En el seu conseller que se posi les piles d'una vegada. Se deixi de fer fotos de queixes de solars buits i després, sobretot, deixi de donar la culpa al Partit Popular. Vostè fa 5 anys que governa i ha de resoldre aquell problema d'una vegada i nosaltres li volem ajudar. Per tant, deixi de posar retrovisor, miri per endavant, perquè vostè mirant per enrere està treballant i està fent mal als nostres joves de la nostra comunitat autònoma. Moltes gràcies.